En l'any 2015, l'Institut Guttmann fa una reflexió profunda sobre cap a on volem orientar tota la nostra activitat social, tots els nostres programes socials. Nosaltres som una organització de més de 50 anys, sempre hem tingut molt present valors com el compromís social, perquè de fet la nostra activitat sempre ha anat, la nostra missió sempre ha estat molt vinculada la part assistencial a la part social. Llavors en el 2015 el que comencem a fer és treballar en dues línies. Per una banda, ens acreditem amb la ICUNET SR10 com una organització socialment responsable, més temes de responsabilitat social corporativa, i per una altra banda comencem per primera vegada els nostres primers contactes amb l'economia del bé comú o amb el balanç del bé comú. En aquest primer any el que fem per això és no ens hi posem de ple, sinó que el que volem tastar és què ens aportaria exactament aquest balanç del bé comú. I el que fem el primer any és una primera autoavaluació, que és una de les possibilitats que vosaltres doneu, que és agafar els indicadors del balanç del bé comú i fer aquesta autoavaluació per saber en un primer moment en quina situació estem. I a partir d'aquí, l'any següent, poder començar a treballar exactament en les directrius que demana el balanç del bé comú. Quan nosaltres en el 2016 fem la primera certificació o auditoria del balanç del bé comú, en els resultats es posa de manifest que potser havíem d'aprofundir en la millora de la qualitat de la nostra relació, sobretot amb els nostres proveïdors. Llavors vam veure, es va detectar que la relació amb els proveïdors havia de millorar, havíem de ser una mica més curosos en quins eren els criteris de selecció amb els nostres proveïdors, que no havia de ser una cosa purament basada en l'eficiència, sinó que fossin també proveïdors socialment responsables amb el seu entorn i amb les seves pràctiques. Però el que ens va semblar interessant del balanç del bé comú era que ens aportava un valor addicional, que era la quantificació. És a dir, hi ha altres acreditacions que són una mica més generals o una mica més orientables cap a conductes o cap a actituds o cap a maneres de fer, però que està molt bé. L'economia del bé comú és molt quantificable, t'aporta valors numèrics, de manera que tu molt clarament pots veure quins són aquells àmbits i en quina mesura pots establir i pots apuntuar aquestes millores. I això va ser el que ens va decidir a fer-ho, poder quantificar aquests resultats. Com a organització sanitària, els beneficis que ens ha aportat el balanç del bé comú ha estat no només aprofundir en el nostre compromís social, ètic, mediambiental, en totes les àrees de la nostra organització, sinó que, a més, ens ha clarificat quins eren aquelles àrees de millora on havíem de treballar potser d'una manera més insistent. De vegades a les organitzacions, quan entrem en processos d'acreditació, ho fem perquè trobem que això ens ha d'aportar un valor afegit, des del punt de vista del nostre compromís, de la nostra manera de fer. Però sí que és veritat que cada acreditació, cada auditoria és un procés de desgast per a l'organització que s'ha de poder incorporar en la feina que tots ja tenim en el nostre dia a dia. Llavors, com a institució, de vegades és molt d'agrair que certs processos puguin ser més estàndards o puguin estar una miqueta més protocolitzats d'una manera més estàndard o més regular, per tal que a nosaltres ens pugui ser més fàcil poder donar resposta a coses que ja fem d'aquesta manera, però potser diferent, però que en el fons estem parlant una mica del mateix. En tot això, en realitat, el que vull dir és que com a organització agrairíem, penso que no només nosaltres, sinó en general el fet de que es poguessin unificar, estandarditzar els criteris pels quals s'avaluen àmbits que de vegades són comuns amb altres auditories o amb altres acreditacions o amb altres balanços similars. Això ens ajudaria a poder-ho assimilar millor dins de les tasques i dins de les feines que ja fa la pròpia organització. En el moment que una organització com l'Institut Guttmann o qualsevol altra, en aquest cas, es planteja, es fa el plantejament seriós de complir una acreditació o una auditoria d'aquestes característiques,
jo crec que el més important de tot és que s'ha de ser conscient del que això representa. És a dir, s'ha de ser conscient a nivell dels recursos que has de posar a disposició dels professionals a nivell de la casa perquè això pugui acomplir-se, però també, i el més important de tot, és la implicació de les diferents àrees de tota l'organització, començant per la direcció. Nosaltres, en concret, quan vam començar a treballar amb aquesta feina del balanç del bé comú, com fem amb moltes altres acreditacions o processos similars, tenim un comitè que es dedica a treballar en aquesta acreditació. En el nostre cas estem parlant d'un grup d'unes 10 o 12 persones, que són les que treballen de manera més general en els diferents àmbits, però després sí que és veritat que hi ha un tècnic responsable de tot el tema d'acreditacions i després un grup més petit de 2 o 3 persones que som les que acabem treballant més en el dia a dia de tota la gestió del balanç del bé comú. L'Institut Guttmann té una doble vessant important, que és aquesta mirada tant assistencial com social. I en aquesta part social, de responsabilitat social, de compromís, de valors ètics, que també estan associats a la part sanitària, òbviament, és en aquesta part més social on el balanç del bé comú ens aporta alguna cosa que no aporten altres acreditacions o altres certificacions d'aquest tipus. És una reflexió molt interessant aquesta que ens plantegeu, de si el balanç del bé comú és una eina que ens pugui haver ajudat en la gestió de la pandèmia provocada per la Covid-19. I la resposta seria que sí i no. És a dir, en moments excepcionals com una pandèmia, criteris que regeixen d'una manera molt especial o molt important el que és l'economia del bé comú, com per exemple la cooperació, la col·laboració, l'ajuda mútua, tots els comportaments més ètics, això té molt de valor i crec que s'ha posat de manifest que això és així i la societat en aquestes situacions respon molt en aquest sentit. Ara, hi ha una doble mirada en moments de crisi o en nivell, com per exemple ha estat la pandèmia, en què el criteri d'eficiència, el criteri de sostenibilitat, diguem que passen a un segon termini. És a dir, poso un exemple molt clar. Nosaltres, les primeres setmanes, vam haver de treballar amb una sèrie de materials que potser no estaven del tot homologats, o potser amb materials d'un sol ús, o potser amb una sèrie d'eines que no eren, i érem conscients de que no eren les òptimes. Però al moment demanava que fos així, era molt més important donar una resposta ràpida a un problema de salut pública tan important que no pas haver-nos de fixar en aquests criteris. Penso que en aquest cas el balanç del bé comú ha de tenir la suficient cintura, la flexibilitat de poder entendre que en situacions excepcionals les organitzacions ens adaptem a donar cobertura i a donar resposta a el que en aquell moment és més important i més urgent. I en aquell cas era donar resposta a una emergència sanitària de primer nivell. Com a Institut Guttmann m'atreviria a dir, amb una organització de caràcter sanitari o similar que pugui estar pensant o que s'estigui plantejant el fet d'entrar en aquest tipus de processos d'acreditacions, de validacions, del balanç del bé comú, els hi donaria 2 consells. Primer, que siguin conseqüents en el sentit de que primer facin una anàlisi de que la seva organització realment estigui treballant ja de manera natural amb aquesta orientació, amb aquestes directrius tan clares que marca el balanç del bé comú, primer, i segon, que si això primer està clar, dotin a l'organització i als professionals de l'organització dels recursos necessaris per poder-la portar a terme d'una manera satisfactòria i amb la implicació de tots els professionals de la casa, començant per la direcció. Aquesta implicació de la direcció és una cosa que a l'Institut Guttmann hem tingut molt clara, ha sigut molt ferma. Llavors això ens ha ajudat molt a tots a poder treballar en aquesta línia, perquè hem estat molt conscients de que era una voluntat de tots nosaltres i que havíem de treballar en aquest sentit.